Explica'm un conte. El peix irisat, de Mark Pfister. Lluny, a alta mar, hi vivia un peix. Però no era un peix corrent, no era un peix qualsevol. Era el peix més bonic de tot l'oceà. I això és perquè anava vestit amb unes escates que brillaven, que tenien tots els colors de l'art de Sant Martí. Tots els peixos admiraven les seves escates. El veien passar amb aquelles escates atornossolades. «Oi, quines escates!», deien tots. I el peix irisat passava així, com si res, sense ni tan sols mirar-los. Amb ell li deien el peix irisat, justament per aquestes escates. Quan l'avisaven per jugar, «Vine aquí a jugar amb nosaltres!», el peix irisat feia com si res, com si sentés ploure. Ell anava lluint les seves escates. Un dia, un peixet menut, un peixet de color blau, es va apropar al peix irisat i li va dir: «Ai, peix irisat, dona'm, sisplau, una de les teves escates lluents». «Que et doni una de les meves escates?» «Ni parlar-ne! Què t'has pensat? No te'n penso donar ni una!» Va girar i va seguir nedant. El peixet blau se'n va anar a explicar-ho als seus amics, als altres peixos, i tothom a l'oceà va saber que el peix irisat era tan egoista. De sobte, el peix irisat anava passejant-se per l'oceà mostrant les seves escates lluents i tothom li girava la cara. Ningú li deia res i ell pensava: «Manoi, i de què em serveix a mi tenir aquest vestit tan preciós i lluent, ser el més bonic de tot l'oceà si ningú em mira?» Un dia va preguntar-li a una estrella de mar tot això, perquè no se'n sabia venir, i l'estrella de mar li va dir: «Escolta, el que has de fer és anar allà a la cova aquella tan llunyana on hi viu l'octopus. Ell, sí, et sabrà respondre». El peix irisat va seguir les indicacions de l'estrella de mar. Va passar un corall i va arribar finalment fins allà, fins a la cova on hi vivia l'octopus. Va veure que tot era fosc, que era negre, i de sobte dos ulls brillants van aparèixer. Era l'octopus. «Ah!», va dir l'octopus. «Ja sabia que venies. La teva història me l'ha portada l'aigua del mar. Sí, ja sé què et passa i ja sé què has de fer per no sentir-te tan sol. El que has de fer és compartir les teves escates, repartir-les amb tots els peixos». El peix irisat es va quedar de pedra i va dir: «Però…», i només dir això, l'octopus va desaparèixer. Així que el peix irisat es va quedar tot sol pensant: «Jo regalar les meves escates? Està tocat del bolet. Ni parlar-ne, són meves. Que així se'm passarà tot, que potser seré més feliç, potser, ni parlar-ne». I mentre estava pensant en això, va notar un cop d'aleta. Era el peixet blau, aquell menut, una altra vegada, i li va dir: «Va, peixet blau, dona'm una de les teves escates, per favor, sisplau, t'ho demano». Així que el peixet irisat va pensar: «Va, li donaré la més menuda que tinc. Potser així ni es notarà i em deixarà d'una vegada». I sí, es va arrencar l'escata més menuda que tenia, clis, com si fos un pèl, i li va regalar. El peixet blau se la va col·locar i va començar a nedar per l'oceà. Aleshores,
El peix irisat va seguir-lo amb la vista i després el va començar a seguir i es va adonar que tots els peixos miraven el peixet blau i que tots els peixos, aleshores, hi anaven a ell a demanar-li una escata. I sabeu què? Sí, va començar a repartir totes les escates lluents. Va arribar un moment que només li va quedar una sola escata i es va adonar d'una cosa, que l'octopus tenia raó. Sí, ara per fi se sentia feliç, per fi no se sentia sol i també podia gaudir de la bellesa veient-la en els altres peixos. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.